explicar una aventura increïble que un dia em va transportar per tot l'univers. Una nit va aterrar a casa una nau, d'on va sortir un homenet verd i em va convidar a anar de viatge amb ell. Em va portar al seu planeta, el planeta de la fantasia, un món plenament.